Això és una qüestió d'identitat. Jo sóc realment jo, és a dir, Charles Ehrlich. És una pareja d'influències, una pareja d'influències que pertanyeix a una persona. Realment és que una persona és un individu. I això és molt important i és molt important per a mi. Donc, són persones que em pregunten si sóc més americà o més austríac, i per exemple, i això és dir que no sóc més o menys un o l'altre. És la barreja d'influències de la meva vida que m'ha format. Les meves amistats han de ser intel·ligents, és a dir, per connectar amb una persona és molt important connectar amb la persona, amb la intel·ligència i com pensen. Han de ser honests i directes, és a dir, autèntics als seus, a les seves mateixes identitats i autèntics que són els que diuen que són. La benestar, a veure. Això és la llibertat individua. La benestar és una cosa personal, una cosa, com diuem als Estats Units, life, liberty and the pursuit of happiness, és a dir, la vida, la llibertat i la cerca de la felicitat. El benestar és a dir que ningú em pot dir qui sóc o qui he de ser. Tinc responsabilitats a mi mateix. Realment jo sóc melomani. Doncs pintura, escultura, monuments no m'emocionen. És la música clàssica, d'òpera, de música sinfònica. Depenent del dia, que és el meu compositor més preferit, però si diuem cronològicament, de Beethoven, Wagner, Bruckner, Mahler, Richard Strauss, Shostakovich, aquesta música sí m'emociona molt. El meu idol adolescent haurà de ser el meu pare. El meu pare és l'home més savi que mai he conegut, i com adolescent vaig passar una estona a la biblioteca del meu pare, que era una biblioteca a casa bastant gran, que tenia una influència. El meu pare era metge, professor de medicina, però a casa vam tenir una biblioteca que no tenia ni un llibre sobre la medicina. Tenia milers de llibres sobre qualsevol tema que no sigui la medicina. La medicina era el treball, però a casa va llegir sobre tots els subjectes, i de la història, de la música, de l'art, de la cultura i tal. I per això vaig tenir del meu pare, que era molt, molt impressionant del món. Doncs no recordo moltes pel·lícules. Una pel·lícula que m'havia impressionat com a adolescent, que encara dic que és una pel·lícula molt, molt preferida per a mi, era el Chariots of Fire, que tenia, no sé si tenia una influència, però una pel·lícula molt impressionada que
que em va parlar com a nen. Això, un personatge històric, seria també per la influència sobre l'adolescència el Marcus Tullius Cicero, un gran pensador, un gran polític de la República Romana. I realment era el Cicero, per exemple, que va dir que si fem una transferència a l'època moderna, que la llibertat no és servir a un govern just, sinó no servir a cap govern. Doncs el pensament de Cicero era un pensament que m'ha influenciat molt. Com a adolescent vaig estudiar 10 anys de llatí i era aquest estil del Cicero que m'ha influenciat. Els valors que destacarien al segle XXI, espero, és una esperança que temo que no sigui la veritat, però els valors més importants són d'un estat de dret, de bona governança, de la llibertat, que la gent hagin après de la història, i de la història, que són molts segles, però de la història del segle passat també, i temo que encara al món són gent molt mal, realment, i que no tenim tant de progrés com hem d'esperar, però al mínim nosaltres com a gent podem buscar una manera d'avançar la història, d'avançar el progrés, d'avançar la llibertat de la gent. El catalanisme és un moviment per avançar la identitat catalana. I això pot ser polític, això pot ser cultural, que és també molt important. Són gent que diuen que jo sóc catalanista, encara que jo no sóc català, però per la meva amistat a Catalunya, perquè parlo català, no visc a Catalunya, no he viscut a Catalunya, però és un interès personal, un interès particular, i prefereixo, encara que quasi no parli mai català als últims anys, fa molts anys que no parlo, prefereixo parlar català, per exemple, que el castellà. I si vaig a Madrid em miren que sóc jo un catalanista, encara que no sigui català. I a mi, com a no català, no és important que no sóc català per participar en un moviment catalanista.